Bé, després de tota la meva trajectòria cívica, és important d'alguna forma estar en primera línia, no? I projectar la imatge cívica a la imatge política, perquè hi ha tres qüestions importants en aquests moments per al país. Una primera qüestió és fer visible a la gent que fins ara és invisible, és a dir, hi ha molta gent jove, molta gent en el carrer, molta gent en les associacions, molta gent que està lluitant per dignificar aquest país, que fins ara no té l'oportunitat de fer-se visible. I en la coalició Compromís, unint a tota la gent que vol ser visible, és important donar aquesta imatge i Compromís donarà aquesta imatge. En segon lloc, crec que és molt important el tema de la vergonya. Evidentment, fins ara, el Partit Popular ha tingut diners per a despilfarrar, d'alguna forma, tots els diners que ha vingut en la Fórmula 1, en la visita del Papa, en Terra Mítica, en projectes i projectes i macroprojectes que de veritat han cremat totalment les finances de la Generalitat. I mentrestant diuen que no tenen diners ni per a segells, ni per a la publicació de llibres, ni per a canviar els barracons que tenim en les nostres escoles, ni tenen diners per a escolaritzar els nostres xiquets de 0 a 3 anys. I a més, lleven diners als empleats públics. Això és una vergonya. I per aquesta situació i per aquesta qüestió també és important estar junta a Compromís per defensar els treballadors i treballadores del País Valencià. I per últim, és molt important defensar la identitat d'aquest poble. Hem de tindre coratge, el coratge per a posar les mans dintre de la terra, com diu la cançó d'Obrim Pas, i fer futur d'aquest país. Per tot això, estic en Compromís i per tot això, per unir a la gent de l'esquerra progressista d'aquest país i fer-nos visibles, demane que voteu a Compromís. Moltes gràcies.